Per tothom neix fa 14 anys, amb el canvi de segle, i neix amb una filosofia social de donar accés en començament a l'art a totes les persones i a tots els grups socials. Més endavant comencem a treballar l'empoderament de la gent a través del teatre de l'oprimit, i és una eina sobretot per gent que d'alguna manera considerem que el sistema està marginant o excloent, i ens sembla important generar un espai de trobada perquè la gent pugui realment a través del teatre, que és una eina lúdica interessant, exposar situacions i permetre l'anàlisi de situacions socials on normalment patim els mateixos o pateixen els mateixos oprimits aquestes situacions. Per tothom són moltes iniciatives encaminades envers un sol objectiu, sobretot denunciar i equilibrar totes les injustícies que podem trobar en aquesta societat actual regida per interessos, sobretot econòmics. Però realment el que ens caracteritza a nosaltres és que nosaltres decidim de què volem parlar. Nosaltres posem sobre la taula i nosaltres fem els guions, ningú escriu per nosaltres. I el que simplement fem és fer una sèrie de tècniques que permetin l'anàlisi de per què existeixen aquests problemes. O sigui, intentem que el jove no cregui que les coses socialment són gratuïtes, que si un àrab rep garrotades no vol dir que és que tingui mala sort aquell dia. Hi ha uns sistemes estructurals que afavoreixen l'exclusió dels joves, però el que és més trist és que afavoreixen l'exclusió de certs joves específicament. Com a actor, des de l'òptica d'actor, crec que el Forn de Teatre per Tothom compleix una tasca bastant interessant i bastant important, les dues vessants. Perquè aporta amb l'escenificació de diferents conflictes, doncs visualitza, ajuda a visualitzar els conflictes i els problemes que poden haver-hi a la societat. Molta gent avui en dia, amb la situació actual, s'estan perdent molts recursos a la ciutat. Ens estem trobant que estem tenint grups fins a 30 persones, la gent no hi ha recursos, no es presten. Crec que nosaltres estem omplint un buit des de les institucions fins a les mateixes entitats perquè la gent tingui un lloc de trobada. Són moltes iniciatives, projectes socials, escola, grup de teatre, denúncia, tot encaminat envers el mateix objectiu. Tots treballant envers un sol objectiu, que és realment la transformació social.